Bé, bon dia a tothom. Un cop més, sigueu benvinguts a un nou capítol de transferència en intel·ligència turística de l'Agència Catalana de Turisme. Unes sessions que permeten al llarg de l'any transferir-vos el coneixement, l'anàlisi detallat, ja treballat, les conclusions, les reflexions i moltes coses més de la mà de professionals experts de l'Agència Catalana de Turisme. I en aquest cas, avui, ens acompanyen la Josefina Mariner, directora del Centre de Promoció Turística de França, la Ceci Lacout, responsable de promoció turística del Centre de Promoció Turística també a França, i en Benjamin Wood, de Detectur. Aquest equip de persones, conjuntament amb els ja habituals tècnics de la Unitat de Model i Recerca, també del Programa de Turisme Família de Catalunya, així com dels enllaços que tenim amb comunicació i màrqueting relacional, ens porten un tema que fa molt de temps que volíem compartir amb tots vosaltres. Per la seva importància, i per la rellevància que tenen en els canals de comercialització dels nostres establiments, dels nostres productes, de les experiències turístiques que tenim a Catalunya, especialment enfocades cap al mercat francès. Parlem, com no, dels comitès d'empresa. En general, la nostra destinació està ben representada en l'oferta que proporcionen molts d'aquestes entitats, tant per vacances en família com per estades en grup. I l'estudi, en el fons aquest que venim a presentar-vos, almenys les seves conclusions, ens han permès saber quines estratègies es poden impulsar per cobrir certes vetes de mercat que donen els comitès d'empresa francesos i que es converteixen ells com uns intermediaris turístics amb molt de potencial per la nostra pròpia oferta. Per donar-vos alguna informació més de context d'aquest estudi, dir-vos que el treball de camp es va realitzar el desembre de l'any passat, per tant ja portem uns quants mesos treballant en aquest projecte. Es van realitzar un seguit de trucades telefòniques, si no recordo malament es van arribar fins a 125 converses que es van fer amb els comitès d'empresa francesos, 4 distribuïdors de lloguer d'allotjament, 8 distribuïdors grupals, tots els comitès encastats tenen una característica important que representen a més de 500 treballadors i han estat seleccionats per la seva activitat precisament relacionada amb els allotjaments i amb els viatges en grup i que aquest estudi focalitza en l'oferta d'allotjament, ja ho veureu, i d'estades en grup per part d'aquests comitès. És important a l'hora de fer un bon seguiment d'aquest capítol que avui us oferim. Per mi és molt important en funció del tema de l'idioma. Sabeu que aquesta plataforma ens permet, en funció de l'enllaç que hàgiu escollit o hàgiu connectat, poder fer el seguiment en la sessió o bé en versió original, que serà català-francès, o bé en la versió amb traducció simultània al català. Assegureu-vos bé de quin és el canal en què voleu seguir el capítol d'avui. Recordar-vos que podeu fer preguntes a través del xat d'aquesta plataforma i que intentarem anar responent a les preguntes que es puguin anar sorgint i, sobretot, intentar que no quedi cap pregunta sense resposta a la part final. Ara sí, per part meva, agrair-vos molt la fidelitat que teniu i l'interès que sempre aneu mostrant. Gràcies per escollir-nos. J'ai le plaisir de donner la parole à la meilleure directrice que nous avons sur le marché français, à notre collègue Fina Mariner. So, allez-y, Fina. Molt bon dia a tothom. Gràcies, Damià, per la introducció i gràcies a tots per la vostra presència i interès. És un plaer compartir-vos l'estudi sobre els comitès d'empresa francesos considerats a França actors essencials del sector turístic, ja que faciliten les vacances als seus treballadors. L'objectiu d'aquesta sessió és donar-vos estratègies per abordar millor la comercialització d'aquest intermediari específic. Com bé sabeu, el mercat francès és el principal mercat internacional per Catalunya. Els francesos viatgen majoritàriament dins del seu propi país i Catalunya és la destinació estrangera preferida dels francesos. França és un mercat madur. És un mercat que contribueix a la desconcentració turística, a la distribució de la despesa en tot el territori català i al volum global absolut de la despesa turística generada al territori. Creiem que els comitès d'empresa són un intermediari turístic que ens pot ajudar a millorar la desconcentració de la clientela francesa en el nostre territori i també la seva desestacionalització. L'enquesta, veureu, ens revela que els comitès d'empresa estan interessats en rebre noves propostes d'experiències i estades a Catalunya
en temporada baixa i tant al litoral com a l'interior de Catalunya. Passem al següent slide on parlarem de la composició, la missió i la gestió pressupostària dels comitès d'empresa. Els comitès d'empresa, bàsicament, és una institució de representació del personal que data de l'any 45 i que és obligatòria a totes les empreses de més de 50 treballadors. Si podeu passar al següent slide, seria perfecte. El comitè d'empresa intervé en la proposta d'activitats socials, culturals, oci i de turisme als treballadors. A partir del 2020, el comitè d'empresa passa a anomenar-se Comitè Social Econòmic i cada empresa amb més de 11 treballadors ha de constituir un comitè d'empresa. Quina és la composició d'un comitè d'empresa? Doncs hi ha la figura del president, que sol ser l'empresari, amb una assistència de, possible de 3 col·laboradors. També s'escolleixen membres per cada 4 anys a través d'eleccions internes. Evidentment, quan més gran és l'empresa, més membres s'escolleixen i el fet que aquestes eleccions es desenvolupin cada 4 anys dificulta d'alguna manera disposar d'un banc d'imatges super ben actualitzat. També en aquesta composició del comitè d'empresa hi ha la figura d'un delegat sindical si l'empresa té més de 300 treballadors. Quina és la missió dels comitès d'empresa? La missió és facilitar el diàleg social entre els treballadors i l'empresa, vetllen també per la salut, la seguretat, les condicions de treball, però també el punt que ens interessa a nosaltres avui és que els comitès d'empresa gestionen els pressupostos de la proposta d'activitats socials, culturals, oci i turisme pels treballadors. És a dir, proposen bitllets de si per anar al cinema, per fer, anar a concerts, vals per fer vacances i també viatges pels seus treballadors. Els comitès d'empresa ajuden des de fa més de 50 anys a gaudir de vacances a preus negociats. A França hi ha, perquè us feu una idea, uns 80.000 comitès d'empresa que representen uns 14 milions d'empleats i jubilats que estan adscrits en aquests comitès d'empresa. Pel que fa a la gestió pressupostària, quan l'empresa té més de 50 treballadors, penseu que el pressupost de funcionament d'un comitè d'empresa és del 0,20% de la massa salarial bruta de l'empresa i el pressupost d'activitats oscil·la entre un 0,5% de la massa salarial bruta de l'empresa. Els pressupostos totals dels comitès d'empresa a França s'estimen amb uns 15.000 milions d'euros i una bona part d'aquests pressupostos beneficien al sector turístic. Justament, precisament, les vacances i l'oci és una de les grans prioritats en la gestió de les activitats culturals i socials dels comitès d'empresa. Llavors, els empleats, els treballadors, gràcies als comitès d'empresa, beneficien o bé de xecs vacants, que són els vals de vacances en general. Aquests xecs estan finançats conjuntament entre el comitè d'empresa i el treballador. S'utilitzen directament per pagar hotels, càmpings, restaurants, parcs d'atraccions, per exemple, agències de viatge. I aquests xecs o aquests vals de vacances també funcionen al internacional. És a dir, Catalunya podria també acceptar aquesta tipologia de pagament. Els empleats també beneficien de reemborsament de les despeses d'oci i vacances segons els criteris que hagi definit cada comitè d'empresa. Es tracta d'un import que s'abona sota la presentació de la factura relacionada amb les vacances. I una tercera possibilitat és que els comitès d'empresa otorguen subvencions per viatges i per estades de vacances. Molts comitès d'empresa disposen d'un catàleg de destinacions llunyanes, europees, també de sortides familiars, visites patrimonials. I tingueu en compte que hi ha sectors econòmics a França amb un alt valor afegit on els comitès d'empresa otorguen altes subvencions als seus treballadors. Aquests sectors econòmics destacaria tot el que és l'aeroespacial, l'aeronàutic, el sector bancari, el sector energètic i també el ferroviari. Passem al següent slide, on comentarem els comitès d'empresa per regions. Em sembla superinteressant compartir-vos on es troben ubicats dins de França els principals comitès d'empresa i els seus treballadors. Crec que pot ser d'utilitat per tenir una visió estratègica si considereu treballar-los i quines són les principals regions
a tenir en compte. Tingueu també en compte, important, les vacances escolars franceses. Les famílies són un dels segments claus dels comitès d'empresa i a la vegada és un dels segments que més capta Catalunya a França. Com bé sabeu, les vacances escolars franceses s'organitzen per regions, per tres regions, i cada regió disposa de dates diferents. Si passem al següent slide, veiem el mapa de França, veiem també dues taules. En totes dues taules, tant a la taula superior on veiem els comitès d'empresa amb més de 200 treballadors o a la taula inferior amb més de 1.000 treballadors, veiem que les principals regions que concentren el gruix dels comitès d'empresa són les regions que són principalment motors econòmics a França. Veiem com Île-de-France, que és la regió amb la capital París, disposa de 532 comitès d'empresa amb més de 1.000 treballadors i, lògicament, Île-de-France, amb més de 10 milions d'habitants, concentra un alt nombre de comitès d'empresa i sovint són els més grans i els més rics. Veiem que la segona regió més important és la regió de Rhône-Alpes, que és també la segona regió econòmica francesa, i en tercera posició destacaríem l'Occitània i la Nova Aquitaine, que són justament les nostres regions frontereres amb Catalunya. Els comitès d'empresa més importants, per citar-vos en alguns, serien, per exemple, el comitè d'empresa d'EDF, el comitè d'empresa que gestiona els hospitals, els comitès d'empresa que gestionen les col·lectivitats territorials, l'SNCF, Airbus, és Airbus tant la vessant operacions com la vessant helicòpters, també és un dels grans comitès d'empresa, France Telecom, i en el sector bancari, si us n'he decidit algun, doncs citaria, per exemple, el comitè d'empresa BNP Paribas, com els més destacables. Passem al següent slide. Parlarem ara dels proveïdors, de com els comitès d'empresa gestionen la proposta de vacances pels seus treballadors. Al següent slide veiem com els viatges, les vacances proporcionades pels comitès d'empresa estan molt i molt intermediades. Els viatges en grup proposats pels comitès d'empresa es comercialitzen amb un 80% d'intermediació a través, per exemple, de grupistes com Siltour, és un exemple, Partir.com seria un altre exemple, o bé també a través d'intermediaris com tour operadors o agències generalistes especialitzades en comitès d'empresa. I per citar-vos un exemple, doncs destacaria Fram o Selectour. També un altre intermediari d'aquests viatges en grup serien els autocaristes, a tenir en compte. I si us n'he de citar un i que és important per Catalunya, destacaria el grup Salaun. També els viatges que s'organitzen per les famílies. Aquests també estan intermediats amb un 95%. Us destacaria alguns intermediaris com Maeva, Locatour, Camping.com i també intermediaris anomenats Interce, que són i qui són i com funcionen, ho veurem més endavant. Per posar-vos un exemple, si us pot ajudar a comprendre el funcionament d'un comitè d'empresa, per exemple, la subvenció donada per un comitè d'empresa amb un treballador per una estada de càmping pot oscil·lar entre 200 i 500 euros. L'altra part la paga el treballador. I per un viatge de grup, per exemple, la subvenció del comitè d'empresa, és a dir, la part que paga el comitè d'empresa, és entre 200 i 1.200 euros i la resta del cost del viatge la paga, evidentment, el treballador. Si passem al següent slide, parlarem de la distribució de l'oferta, de com comercialitzen les experiències turístiques als comitès d'empresa. Existeixen els comitès d'empresa independents que comercialitzen directament les vacances als treballadors o bé també existeixen els intermediaris. Hem parlat de les agències, dels tour operadors especialitzats i també dels Interce. Si passem al següent slide, que em sembla superinteressant aquest slide, veiem el panorama dels Interce que existeixen a França. Representen una trentena d'actors, és a dir, existeixen aproximadament una trentena d'Interce a França. Els Interce neixen a la dècada dels anys 80. Són estructures que centralitzen les ofertes de diversos comitès socials i econòmics proporcionant serveis addicionals. Aquest sistema el que permet és que petites i mitjanes empreses puguin accedir a una oferta de vacances molt més ampla. A partir dels anys 90 es crea ProWeb, el veieu al centre
d'aquesta diapositiva. És la primera plataforma d'oci de comitès d'empresa interempresarials, és la primera que es crea i és actualment encara la líder del mercat. Posteriorment, neixen altres marques com Calidea, Primoloisir, Comitéo, etc. etc. Al següent slide veurem quines són les principals fonts d'inspiració i d'informació dels comitès d'empresa francesos. La principal font d'inspiració és les informacions que reben per mail, les newsletters, de la part dels hotelers, dels càmpings, de les agències, etc. Els comitès d'empresa s'informen també en portals webs especialitzats pels comitès d'empresa i, en tercer lloc, s'informen a través de l'assistència a salons especialitzats, i en darrera posició destacaria en menys valor o menys impacte premsa especialitzada en comitès d'empresa i xarxes socials. Important tenir en compte que l'email està considerat com el millor mitjà per rebre les ofertes dels proveïdors. És important precisar que si adreceu aquestes ofertes als comitès d'empresa, heu de posar-hi els preus adaptats als comitès d'empresa. Existeixen a França especialistes de l'emailing pels comitès d'empresa, un exemple seria Oficial CE, i per donar-vos una idea del cost que pot costar fer un enviament emailing, evidentment és en funció de l'abast de la base de dades, però heu de comptar entre 600 i 2.000 euros per newsletter enviada. També podeu aproximar els comitès d'empresa organitzant una agenda de reunions amb aquests intermediaris a través d'empreses especialitzades com Detectur, és un exemple de les empreses especialitzades que treballa justament el sector dels comitès d'empresa. També dir-vos que existeixen fòrums especials pels comitès d'empresa on una cinquantena dels grans comitès d'empresa organitzen jornades d'informació directament adreçades als seus empleats, i allí els empleats poden retrobar directament els proveïdors, els hotelers, els càmpings i les estades en directes. Pel que fa a la participació als salons, existeixen dos salons importants, dos organitzadors. Un seria l'UCO i el segon seria Solution CE. L'UCO crec que és important destacar-lo, ja que ha creat un nou format darrerament, anomenat Les Rencontres de CE, i n'organitza un a França, el Puy du Fou, i un saló que organitza també a PortAventura, i enguany, a l'octubre, serà la tercera edició que s'organitza a aquest saló. I ara passem al següent slide. Tindrem l'ocasió justament d'escoltar el Benjamin Bouton, que és el director de l'empresa Detectur, que justament ens ha ajudat en la preparació de l'enquesta adreçada als comitès d'empresa. És un dels grans especialistes a França d'aquesta tipologia d'intermediari. I també la Cécile Lacroute, que és la nostra responsable del Trade, al Centre de Promoció Turística a França. La Cécile gestiona les relacions amb els agents de viatge, amb els turoperadors, amb els comitès d'empresa. Deixo que presentin l'enquesta sobre el consum de l'oferta turística per part dels comitès. Aquesta enquesta, com bé ha comentat el Damià, es va realitzar a 125 comitès d'empresa, 4 distribuïdors de lloguer d'allotjament i 8 distribuïdors locals. Tots els comitès d'empresa han estat seleccionats perquè disposen de més de 500 treballadors i també per la seva activitat relacionada amb el món del turisme. Endavant, Benjamin i Cécile. Gràcies, Fina. Bon dia a tothom. Bonjour, Benjamin. Bon dia, Benjamin. Bon dia. Donc, peux-tu définir les deux offres de voyage? Podries definir les dues ofertes que proposen els comitès socials i econòmics, els comitès d'empresa, als treballadors? Diapositiva, si us plau. Els comitès d'empresa proposen dos tipus d'ofertes als treballadors. En primer lloc, una oferta de grups. Els comitès d'empresa decideixen un viatge en un destí, en una data definida prèviament, i proposen aquest viatge als treballadors. Els treballadors s'inscriuen en el comitè d'empresa i aleshores és aquest comitè el que organitza i paga per al proveïdor. Pel que fa a aquests viatges de grup, doncs
són molt interessants per als treballadors perquè el comitè atorga una subvenció que va de 200 euros fins a 1.000 euros, de vegades més, pel que fa al viatge. Per tant, els treballadors es beneficien de molts bons preus. El segon tipus de viatge que proposen els comitès d'empresa són les ofertes per a les famílies a nivell de lloguer. S'ofereixen un seguit de propostes a França, Espanya, Portugal, i quan s'ha fet aquesta selecció de lloguers, creen un fullet, un fulletó, i els treballadors podran triar el destí a la data que els convingui i inscriure's igualment al comitè d'empresa. Cal saber també, pel que fa a aquests viatges, que els treballadors també tenen una subvenció i de vegades també d'avals de vacances. Per tant, és una cosa que és molt interessant per als treballadors passar pel comitè d'empresa per poder marxar de vacances. Perfecte, moltes gràcies. Següent diapositiva, si us plau. Segons la nostra enquesta, quins són els punts forts de Catalunya pel que fa als clients dels comitès d'empresa? Catalunya té una imatge pel que fa al públic francès d'un destí molt accessible pel que fa als preus, és a dir, bons preus. I això és molt important per als comitès d'empresa perquè el mercat pels comitès d'empresa és un mercat tarifari, és a dir, els comitès d'empresa negocien els preus, bons preus. El segon punt és el clima, per descomptat, perquè una part de França té menys sol que Catalunya i, per tant, els francesos busquen el sol i tenen ganes de gaudir d'un bon clima, tenir garantia de clima per marxar de vacances. El tercer punt és l'accessibilitat, és a dir, el fet que Catalunya està prop de França i, per tant, les famílies poden venir amb cotxe, poden desplaçar-se en cotxe des de casa seva fins al lloc de vacances. I l'últim punt són les activitats. Les famílies consideren que a Catalunya podran gaudir de totes les activitats necessàries per a la família, els pares i pels fills. Aquest seria, doncs, el resum dels punts forts tal com el percep el públic familiar francès. Perfecte, moltes gràcies, Benjamà. Següent diapositiva. I, al contrari, quins serien els criteris que caldria millorar pel que fa a la imatge per fer que els comitès d'empresa s'interessin per Catalunya? Avui, els comitès d'empresa i els treballadors que passen per aquests comitès d'empresa per anar a Catalunya passen per zones molt turístiques. Per tant, el punt, diríem, una mica negatiu serien els mateixos que trobaríem també a França. És a dir, que els CSEs consideren que hi ha massa gent. Després, també, un tema de seguretat, de sostenibilitat. I aquests punts negatius estan vinculats amb les zones que visiten els treballadors dels comitès d'empresa. Si Catalunya proposa nous llocs, nous espais per a les famílies franceses, aquests punts, sens dubte, milloraran, perquè vol dir que es proposaran zones menys turístiques o menys massificació. Per tant, estaríem parlant d'una diversitat de propostes de llocs de vacances que farà que els clients dels comitès d'empresa s'interessin per coses diferents. Efectivament, així és. Segons diapositiva, sisplau. Segons aquest estudi, segons aquesta enquesta, quins són els criteris que cal tenir en compte quan es vol enfocar al mercat dels comitès d'empresa? Bé, el primer criteri seria una qüestió de tarifes, de preus. Els comitès d'empresa fan una oferta i fan una promoció d'aquesta oferta, però a canvi esperen del prestador que hi hagi un descompte i que el preu que es proposi al CSE doncs sigui millor que no pas el preu que es proposa al gran públic. Si el comitè d'empresa s'adona que el preu que se'ls proposa no és millor o és el mateix que per al gran públic, doncs no estarà content el CSE i no continuarà aquesta col·laboració. El segon punt important també és la subvenció. El comitè
Social Econòmic o Comitè d'Empresa, CSE, doncs fa una subvenció i, per tant, això permet una tarifa molt més econòmica per als treballadors. I el treballador formarà part d'un mercat captiu pel que fa al comitè d'empresa. I, per últim, hi ha un punt que també és molt important i és que el CCE busca una novetat, experiències que són diferents. El CSE, per tant, buscarà fórmules fora de temporada per als treballadors i això permet, per exemple, les entitats que ofereixen un lloguer turístic, doncs, tenir un plantejament que no sigui estacional i, a més, doncs, descobrir llocs nous a Catalunya que siguin poc coneguts encara per al públic francès. Perfecte, moltes gràcies. Següent diapositiva, si us plau. Bé, ara voldríem conèixer una mica més l'oferta familiar que compta amb càmping, lloguer de cases, de pisos. De tots els comitès d'empresa encastats, el 95% ofereixen a Catalunya. I següent diapositiva, si us plau, i dins d'aquesta oferta familiar i d'allotjaments, gràcies, quins són els allotjaments que més es demanen? Bé, els que més es demanen són els càmpings. D'ençà fa més de 10 anys, el càmping arriba amb molta força als comitès d'empresa perquè el càmping permet oferir moltes activitats a les famílies, com per exemple els centres aquàtics, però també uns preus que són molt interessants. Després, des d'un punt de vista històric, es proposen també fórmules en residències de vacances. Encara hi ha molts comitès d'empresa que ofereixen aquestes residències. I l'última categoria, que seria la d'hotels, és la menys oferta per als comitès d'empresa perquè no hi ha ofertes en els mercats, en el mercat hoteler oferit als CSE i, a més, són més cars que els allotjaments, diríem, privats o residències i els càmpings. Gràcies per aquestes precisions. Següents diapositives, sisplau. És pertinent fer una proposta de vacances fora de la temporada escolar? Sí, per descomptat que sí, perquè la majoria dels comitès d'empresa proposen als seus treballadors fórmules fora de les vacances escolars i un 40% dels treballadors marxen fora del període de vacances escolars gràcies al comitè d'empresa. Per tant, el comitè d'empresa ofereix fórmules diferents, com per exemple el que anomenem fórmula Bouquet, que agrupa diversos hotels amb preus molt interessants i a partir d'aquí el treballador triarà amb un bon preu en períodes fora de les vacances escolars. Per tant, efectivament, cal oferir als comitès d'empresa viatges fora del període de vacances escolars. I és una manera també de desestacionalitzar per nosaltres, no? De treballar fora de temporada. Molt interessant. Gràcies. Següent diapositiva, si us plau. El que ens interessa ara és centrar-nos en les ofertes per a grups. Per tant, vacances s'ofereixen per a grups amb dates concretes. Quin és el posicionament d'Espanya i de Catalunya en aquest sentit? Permeteu-me algunes xifres per parlar una mica del mercat de grups. Una quarta part dels comitès d'empreses proposen ofertes de grups. Es calcula que estaríem parlant de 500.000 passatgers any. Espanya es posiciona en el trio de cap que va al davant juntament amb Itàlia i Portugal. I dins d'Espanya, Catalunya és la primera destinació per a viatges de grup oferts pels comitès d'empresa. I després tenim Andalusia. La dimensió dels grups
són de mitjana unes 35 persones. El 40% dels comitès d'empresa declaren que ja han organitzat grups a Catalunya i els que no han organitzat encara aquests viatges de grup a Catalunya estan a favor, és a dir, no manifesten cap mena d'element negatiu que els faci enrere en aquest sentit. El 80% dels destins del CCE els ofereixen tour operadors o algun tipus d'intermediaris i el 50% dels comitès d'empresa s'interessen per proposar un circuit a Catalunya. Cal saber que ara mateix al mercat de Catalunya els comitès d'empresa proposen bàsicament caps de setmana a la capital, a Barcelona, caps de setmana a Montparc, estades a un poble de costa i després a França també viatges d'esquí. Però no hi ha circuits com a tal que es proposin a Catalunya perquè hi ha absència d'oferta de circuits que es proposi al mercat francès. Per tant, aquests comitès d'empresa estan molt a favor de plantejar circuits a Catalunya en formats d'una setmana de durada. Gràcies per aquestes precisions. Següent diapositiva, si us plau. I quins són els tipus de viatge que s'ofereixen en aquest plantejament d'oferta de grup? Tenim cinc tipus d'estades per a grup. El primer serien els circuits i rutes, circuits a Europa, com comentàvem. I ara mateix, com deia, manquen circuits a Catalunya. Després, els caps de setmana a capitals europees. Això és una cosa que proposen pràcticament tots els comitès d'empresa, caps de setmana organitzats a Espanya, a Itàlia, en el nord d'Europa, en fi, una mica arreu d'Europa. Els caps de setmana també per als parcs d'atraccions, que funcionen molt bé, aquelles ciutats on hi ha un parc d'atraccions. Després, les estades a mar i platja. I, per últim, les estades d'esquí, que proposen aproximadament un 20% dels comitès d'empresa. Bé, doncs veiem que Catalunya podria perfectament respondre a totes aquestes ofertes de grup que interessen els comitès d'empresa. Següent diapositiva, si us plau. Finalment, quantes ofertes de grup es proposen als treballadors per part del CSE? Bé, cal saber que el CCE que ofereixen estades de grup són el CCE que tenen com a mínim 200 treballadors, perquè si no, no hi ha prou treballadors per organitzar una oferta de grup. Per tant, de mitjana, els comitès d'empresa ofereixen entre 2 i 3 viatges anuals als treballadors. Després, evidentment, en funció de la dimensió de l'empresa, la cosa pot canviar. Hi ha CSEs que ofereixen dos viatges anuals, però per a empreses més grans, de vegades en poden oferir 3, 4 o fins i tot 5 o més als seus treballadors, per a les empreses de més de 1.000 treballadors. Següent diapositiva, si us plau. Què ofereixen els tour operadors especialistes d'aquest segment, que nosaltres anomenem grupistes? Quin seria el percentatge de grupistes, de tour operadors de grup, que han organitzat aquests tipus de viatges i quin ha estat el seu grau de satisfacció pel que fa als serveis proposats a Catalunya? Bé, pel que fa als treballadors de viatges de grup, hem constatat que la meitat dels encastats proposen Catalunya i els que no ho fan, doncs ho fan per problemes de vols, perquè potser la part més oest de França té menys vols a Catalunya. Per tant, si no es proposen més viatges, és per una qüestió tècnica. I els que sí proposen Catalunya, el nivell de satisfacció és molt alt. Perfecte. Gràcies. Següent diapositiva, si us plau. Bé, arribem a l'última pregunta
Pel que fa a aquests touroperadors especialistes en grups, quants estarien disposats a realment fer una proposta de circuit a Catalunya i quin és el pressupost mitjà que s'ha de preveure? Bé, cal saber que pel que fa al mercat de grups són els organitzadors, el que anomenem grupistes, que creen la demanda. La majoria dels organitzadors de viatges de grups estan molt a favor de tenir circuits a Catalunya perquè ara doncs, estan proposant circuits a molts destins europeus i a Andalusia o a Grècia o a Itàlia o al nord d'Europa, però no proposen circuits a Catalunya. Per tant, avui els teleoperadors de grups estan molt interessats en aquests circuits a Catalunya perquè és un destí proper i, a més, els permetria crear una novetat per als seus clients. Pel que fa al pressupost, comparen el pressupost d'un circuit a Catalunya com a Andalusia, per tant, a partir de 1.200 euros per una setmana, i això inclouria l'allotjament i el transport. Perfecte, per tant, 1.200 euros per persona, per una mitjana, amb transport i estada inclosa. Bé, moltíssimes gràcies, Benjamà, per aquesta entrevista amb nosaltres pel que fa a aquesta enquesta, aquest estudi. Presentem els testimonis de dues empreses, PortAventura i La FET, que treballen molt amb CSE. Gràcies. Bon dia, soc el David Nadal, el director tècnic i director de promoció de la Federació Empresarial d'Hosteleria i Turisme de la província de Tarragona. Aquesta federació engloba les associacions hoteleres, càmpings, apartaments turístics de la Costa Dorada i Terres de l'Ebre, també l'Associació d'Agències Receptives de la Costa Dorada i tenim un soci estratègic dintre de la federació que és el PortAventura. La nostra experiència amb els comitès, amb els TCEs, Comitè Socioeconòmic de França, de moment ha estat molt exitosa. És un mercat on creiem que era molt poc conegut per part dels nostres empresaris hotelers i que creiem que havíem de mirar de recaptar-ho. No sabíem ben bé com fer-ho perquè era conegut però tampoc no sabíem com entrar-hi. I ens va venir la primera experiència l'any 2021 de la mà d'un organitzador de fires com és Gamexpo aquí a PortAventura. Vam entrar en un reencontre de TCEs que té un format així tipus workshop, ens vam presentar per tenir la possibilitat de contactar amb unes 350 representants de comitès d'empresa, dels quals em vam contactar directament amb vora un centenar en dos dies. D'aquesta primera experiència que vam trobar, vam tenir un èxit de contacte, vam tornar-la a repetir el 2022. Aquest any 2022 vaig convidar a molts representants de les empreses hoteleres o establiments hotelers de la zona que vinguessin amb mi i veiessin el que és la relació amb els comitès d'empresa directa. Aquesta relació va tornar a ser exitosa, també vam aconseguir uns 100-110 representants directes o tenir converses directes amb certes empreses. I com que van participar els propis empresaris, encara van sortir com a molt més satisfets d'aquesta experiència. Això ja ens va donar peu a que per nosaltres era un mercat que teníem que assumir o que teníem que incloure dintre del nostre portofoli i de la mà sempre de Gamexpo, l'any 2023, hem fet una molt forta aposta i hem volgut assistir a totes les fires que s'han fet a França, París, Bordeus, Marsella i a Lleida. D'aquestes fires hem tret un centenar de contactes de cada fira, o sigui, això se'n van a 500. Han anat de 5 a 7 empreses cada vegada que els convidava s'han participat, com vora 7 empreses a la fira que potser més hem tingut, i se treuen aproximadament això, uns 500 representants, del qual tornem a estar com a molt satisfets del resultat que hem tret d'aquestes fires i per l'any que ve encara doblarem aquestes accions, perquè bueno, creiem que és força interessant. Hola a todos, soy Emma Descrot, soy la responsable del mercado francés para PortAventura World y os voy a explicar un poco cómo trabajamos con el segmento de los comités de empresa para el mercado francés. Es un segmento que trabajamos desde hace casi 10 años y es un segmento que ha ido evolucionando constantemente para nuestro resort. De hecho, actualmente representa casi el 20% de las ventas que tenemos en este mercado. Lo trabajamos de diferentes maneras.
Uno, principalmente lo trabajamos a través de los intercomité, que son plataformas online que nos permite alcanzar la mayoría de comités de empresa del mercado, como puede ser pues, un Make Club, un comiteo o bien un Promopar, que son nuestros principales partners. Por otra parte, también trabajamos toda la parte de comités a través de las agencias especializadas en grupos, ya que estas mismas agencias permiten ofrecer el transporte con el hotel y los tickets, ¿vale? Y por último, también trabajamos los comités de manera directa. Por un lado, los comités principales, como pueden ser pues, el CJS, que es el comité de los hospitales, o bien la SNCF, que es también muy conocido en el mercado. Estos comités sí que trabajan en directo. El resto normalmente trabajan a través de los intercomités. ¿Qué hacemos para poder captarlos? Pues principalmente a través de nuestra base de datos que ya hemos establecido a través de estos 10 años y también trabajando en las principales ferias que hay en el mercado. Por una parte, participamos en las de París, Lyon, Marsella, pero también acogemos en octubre una feria que está aquí en PortAventura en la que recibimos casi 300 comités de empresa. Bueno, estamos muy contentos de trabajar con este segmento, principalmente también porque nos permite optimizar el volumen de ventas, especialmente en temporada baja y durante las vacaciones escolares francesas que hay durante los meses de abril, mayo y también octubre, por lo cual estamos muy satisfechos y seguiremos con esta estrategia de cara al año que viene. Moltíssimes gràcies a l'Emma Descrot de PortAventura i al David Nadal de la FED per haver-nos compartit aquests vídeos testimonis amb la seva experiència de treball amb els comitès d'empresa. I arribem a la fi d'aquest webinar. Per tancar, us faig un resum sobre algunes conclusions que s'han esmentat. Segons l'estudi, en general, ens deia el Benjamin Button que la nostra destinació està ben representada en l'oferta que proporcionen els comitès d'empresa, tant per a vacances en família com per a estades en grup. Els comitès d'empresa francesos són un intermediari turístic que presenta un alt potencial per l'oferta turística catalana. Són un intermediari turístic que ens pot ajudar a millorar la desconcentració de la clientela francesa en el territori i la seva desestacionalització. L'enquesta també ens revela que els comitès d'empresa busquen noves propostes d'experiències i estades a Catalunya, sobretot en temporada baixa i tant al litoral català com a l'interior de Catalunya. El Benjamin ens deia també que Catalunya disposa d'un excel·lent posicionament fronterer, d'una fàcil accessibilitat, d'una bona relació qualitat-preu, que té un gran potencial com a destinació propera i de fàcil accés per a alguns grups i, evidentment, per a les famílies. I també que aquest 2023, em sembla també una dada interessant, molts comitès d'empresa han aturat els vols de llarg recorregut per oferir Europa i concentrar-se en destinacions més properes. Un altre punt destacable serien les famílies. Les famílies són un dels segments claus dels comitès d'empresa i, a la vegada, és un dels segments que més capta Catalunya a França. Perquè en tingueu un ordre de dia, els comitès d'empresa capten el 50% de la demanda de les famílies franceses. Destacaríem també que el mercat dels comitès d'empresa és un mercat captiu perquè otorguen subvencions als seus treballadors, que hi ha sectors econòmics amb un alt valor afegit on els comitès d'empresa otorguen altes subvencions. Aquests sectors econòmics hem esmentat que és l'aeroespacial, per exemple, l'aeronàutic, el sector bancari, el sector energètic i el sector ferroviari. Per exemple, ens podríem imaginar que podríem acostar directament alguns grans comitès d'empresa propers en Catalunya, com és el cas d'Airbus a Toulouse, amb més de 15.000 enginyers. Hem parlat també de l'alt nivell d'intermediació de les estades proposades pels comitès d'empresa, tant pels viatges en grup com per les famílies. I també us hem compartit quines són aquestes tipologies d'intermediari. I per últim, destacaria també que l'email marketing és el millor mitjà, la millor font d'informació, en tot cas la més valorada pels comitès d'empresa a l'hora de rebre ofertes de proveïdors i aquestes ofertes sempre amb tarifes. Passaríem ara al torn de preguntes. Hem vist al xat que ens heu escrit algunes preguntes. Algunes d'elles fan referència
a la possibilitat de disposar de bases de dades sobre aquests intermediaris, sobre aquestes agències especialitzades. No tenim cap problema en enviar-los les bases de dades que disposem nosaltres d'aquests intermediaris, sempre respectant la llei de protecció de dades. Sí que és important que tingueu en compte que no disposem actualment de bases de dades de comitès d'empresa específics, primer perquè és un terreny que no tenim ben treballat i perquè és difícil de tenir actualitzat també, ja que hi ha eleccions sovint cada 4 anys. També veiem al xat com algú de vosaltres ens preguntava sobre si us podem facilitar la llista de salons que existeixen a França sobre els comitès d'empresa. Cap problema, us ho enviarem també per mail. I hi havia 2 o 3 preguntes també que proposo que la Cecil li expressi directament al Benjamin, perquè jo crec que en tant que especialista és ell qui pot millor donar-hi resposta. Endavant. Perfecte. Al xat tenim una pregunta pel que fa a les principals ciutats de sortida dels comitès d'empresa europeus. D'on surten les famílies franceses? Bé, les famílies franceses surten sobretot de les grans ciutats. El que és important per Catalunya és triar ciutats en què hi ha una possibilitat d'arribar a Catalunya, d'accés. És a dir, les grans ciutats del sud-oest de França, Toulouse, Marseille, Montpellier, són ciutats importants per Catalunya. Lió, per descomptat, una ciutat molt important. París, més al nord, Lille, on hi ha molts treballadors del nord que volen viatjar al sud, i també a l'est de França, Metz, per exemple, o Estrasburg. Les ciutats on és més difícil són ciutats on no hi ha transport per avió i que estan lluny de Catalunya. En general, són ciutats que estan a la zona oest de França, una ciutat com Nantes, per exemple, que envia pocs turistes a Catalunya, atesa la distància i la manca de transport aeri. Molt bé, gràcies per aquests matisos. I tenim una altra pregunta. Quan el millor moment per entrar en contacte amb els comitès d'empresa? Si estem parlant de temporada, d'estacionalitat, dependrà de l'oferta que es fa. Si estem parlant d'una oferta d'allotjament, clarament, el període de compra més important és setembre, octubre, novembre. És en aquest moment que els comitès d'empresa fan les seves compres pel que fa als allotjaments. Després, tot el que té a veure amb oferta de Nadal, doncs també setembre, octubre, novembre és el període més important, i pel que fa a la resta, és a dir, viatges de grup o ofertes en parcs d'atraccions, ofertes gastronòmiques o d'altres, no hi ha ben bé una temporalitat, sinó que se'ls pot contactar en qualsevol moment. Gràcies. Gràcies, Benjamà. Encantat. Em sembla que hem acabat amb les preguntes. Perfecte, gràcies. Doncs arribem a la fi d'aquest webinar. L'objectiu d'aquesta sessió és donar-vos estratègies per abordar millor la comercialització d'aquest intermediari específic. Espero que aquesta sessió us sigui d'utilitat i ens permeti millor comprendre el funcionament dels comitès d'empresa a França i com aproximar-los per millorar-ne la comercialització dels recursos turístics de Catalunya, sobretot en temporada baixa i en zones que presenten menys concentració turística. L'equip del CPT de França, del Centre de Promoció Turística, estem a la vostra disposició. Intentarem resoldre per mail les qüestions que ens heu enviat i que han estat exposades al xat. Gràcies a l'Emma Descrot, de PortAventura, de nou, i al David Nadal, també, per haver compartit la seva experiència de treball amb els comitès d'empresa, que és superinteressant, el seu testimoni. Gràcies també al Benjamà i a la Cecil per la vostra participació i també a tot l'equip de l'Agència Catalana de Turisme que ha fet possible aquest webinar. I agrair-vos a tots vosaltres el vostre interès i atenció. Us desitgem un molt bon estiu i una excel·lent temporada turística. Fins aviat!